Hola de nou, maquíssims. Com va tot? Espero que molt bé. Bueno, divendres ja. Avui hem començat parlant de les noves tecnologies i us he preguntat si teníeu algun dubte o el que sigui. Sé que és un tema que s'ha d'aprofundir amb temps i amb cura i és millor fer-ho presencialment. Vale? Però, bueno, us vull compartir un vídeo que he fet perquè feu servir una eina que és del Google, si voleu, per aquells que no teniu Word, per exemple, perquè el Word està dintre d'una carpeta, no? d'eines, diguem-ne, d'alguna manera, perquè ho enteneu, que és de pagament, has de pagar, no? Per tenir aquesta llicència, necessita una llicència. Però hi ha una que és gratuïta, una eina que és gratuïta, que fa la mateixa funció i és amb el Google. Dona aquesta opció i té bastants gigabytes, que vol dir que pots emmagatzemar bastant informació de fotografies, de documents, i és gratuït. Vale? Doncs en aquest vídeo us explico això. Com fer servir el document de text que fa la mateixa funció que el Word. Vale? O sigui, podeu redactar, podeu posar fotos, podeu fer moltes coses i té moltes opcions. Vale? I bueno, ara amb aquest vídeo ja ho veureu. Espero almenys facilitar-vos una miqueta amb aquesta informació. Sé que això és una mica complicat, pot ser que algun ja coneixi això, però jo volia, perquè en altres moments us explicaré més com passar aquests documents per compartir-los amb els altres. En aquest vídeo us explico com compartir-los pel Gmail, però s'ha fet una mica llarg, llavors en un altre vídeo us explicaré com fer-ho pel WhatsApp, d'acord? Perquè des del Drive també es pot compartir amb el WhatsApp o amb altres llocs, amb el Facebook, tot això. Vale? Doncs, bueno, espero que us serveixi i perdoneu perquè és que és una mica difícil per mi això, de gravar així. I, bueno, us desitjo que tingueu un molt bon cap de setmana i ja m'acomiado de vosaltres fins dilluns. Un petonet molt fort i a gaudir molt. Hola, gent maca, com va tot? Com esteu? Espero que bé. Mireu, com que avui estem parlant de les noves tecnologies i us he compartit algunes informacions, he pensat que potser si gravo aquest vídeo pot ser que sigui més fàcil. Espero. Vale? Doncs mireu, jo és que he vist que alguns de vosaltres sé que teniu ordinador i escriviu amb el Word, vale? I quan heu de compartir el document li feu una foto, no? Perquè potser no sabeu com descarregar-lo, després compartir-lo i tot això. Vale? Jo és que no tinc Word a l'ordinador, perquè el Word normalment és de pagament, vale? Però utilitzo amb el Google unes aplicacions, que això també es pot anar molt bé saber-ho a vosaltres, sobretot pels que no teniu Word, vale? Bueno, ara us vaig explicant poquet a poquet. El Google, vale? No només és un buscador vol dir quan posem aquí, no?, per trobar informació o que us he compartit abans, no?, el vídeo aquell, saber coses, per exemple, no sé, un vol saber una recepta de cuina del que sigui, no? Doncs busca aquí com fer truita de patates, bueno, i li surt tota la informació, vale? No només té això, sinó que, com veieu aquí sota també, no? Pues pots anar al YouTube, al Gmail, que és la compte de correu electrònic del Google, vale? I altres més. Vale. Doncs mireu, bueno, veieu que aquí sota hi ha un menú, que surten totes les finestres, que estan obertes al meu ordenador, que són unes quantes ara mateix, no? Vale. Vale, doncs heu d'anar, vale?, aquí, al costat dret de l'ordinador. I veieu aquí, veieu on tinc ara mateix el ratolí? Vale? Aquí, li he de donar aquí. Quan li dono,
se m'obre una altra finestra, vale? Amb la meva compte, al buscador del Google, el Google Maps, el YouTube, el Drive, vale? El Gmail i moltes aplicacions més. Vale. Ara m'interessa anar aquí, al Drive. Vale. Us explico. El Drive és la informació en la nube. Què vol dir això? Vol dir que és una informació que no es perd. Vale? Si tu, per exemple, no la descarregues, ni a l'ordinador, ni al mòbil, ni res, sempre queda allà. Quan tu tornis a obrir el Drive, continuarà al seu lloc. Vale? És com una base d'almacenament d'informació. I tothom pot tenir una compte de Drive i té un límit, però és bastant gran el límit aquest. Vale? Podeu aquí guardar fotos, podeu guardar documents, moltes coses. Vale? Ara li dono, perquè veieu, quan li dono se m'obre aquesta finestra. Vale? Com veieu, vale? Aquesta seria la meva unitat del Drive, no? La pantalla principal. Vale. A mi el que m'interessa ara és que vosaltres, si voleu escriure, per exemple, un document, sabeu com fer-ho des d'aquí i sempre ho tindreu amb el Google guardat, vale? A l'ordinador. Perdoneu, que és que gravar amb això és una mica complicat, espereu. A veure, ara, veieu? No sé si es veu prou bé. Que aquí continua tot així, vale? Però a mi m'interessa anar aquí. Mireu el meu ratolí, vale? Aquí aquest més, que és de colorins, que posa 9, vale? Ara no mireu això ho explicarem després. Quan li donem aquí, vale? S'obre una altra finestreta amb moltes opcions. Vale? Això és per crear carpetes, per descarregar també. Per exemple, si voleu de les que teniu a l'ordinador, de documents o el que sigui, es pot fer des d'aquí. Però això ho deixem per un altre moment. Ara, el que vull explicar-vos que m'interessa és amb els documents. Vale? Documents vol dir que vosaltres podeu escriure qualsevol cosa. L'obro, vale? I com veieu, se m'obre una finestreta, vale? Que és molt semblant, super semblant al Word. Vale? Jo diria que és molt més senzilla. O sigui que d'una banda té menys opcions, però d'una altra és més senzill d'utilitzar. Vale. Mireu, aquí hi ha un menú aquí sota que podeu escollir la lletra, si li doneu a cada botonet, vale? Podeu escollir la lletra, això és el títol, la lletra està aquí. El tipus de lletra, que pot ser Arial, però n'hi ha molts de tipus, això funciona igual com el Word, vale? Tots els tipus que hi ha aquí. Podeu fer la lletra més gran o més petita, per exemple, normal, el 12 o l'11, 11-12. Aquí posar negreta, aquí podeu canviar el color, per exemple. Provem, escrivim, vale? Jo ara vaig a escriure, per exemple, hola, no? Veieu? Vale. Ara vull canviar la lletra. Què faig amb el ratolí? Vale? Veieu? La subratllo i me'n vaig aquí, a aquesta opció. I la canvio, per exemple, a la Geòrgia. Veieu com ha canviat l'estil? Vale? La deixo subratllada. I ara vull fer-la més gran. Em vaig aquí i agafo un número més gran, 14, per exemple. Veieu com ha augmentat? Sí? Que la vull posar en negreta? Vaig aquí i la poso en negreta. La vull fer cursiva? Aquí. Veieu com canvia? Que la vull subratllar? Li dono a aquesta U que està així amb una ratlleta sota. Vale? I si la vull posar de color, per exemple, vaig aquí i aquí se m'obre, veieu?
tota una gamma de colors diferents que jo ara agafaré, per exemple, el vermell. Sempre amb el ratolí i li dono el vermell. Veieu com ha canviat de color? Aquestes serien les més bàsiques, perquè hi ha moltes més opcions, després es poden fer més coses, però per això faria falta una classe molt més llarga, que ja m'agradaria poder-la fer amb vosaltres presencial. Veieu que hi ha un menú aquí, però hi ha un altre aquí a dalt, que hi ha més coses, més eines. Per exemple, ara farem no només utilitzarem una, perquè de vegades si volem posar fotos al text que estem fent, jo vull inserir una imatge. Doncs vaig a insereix, li dono, i aquí em diu què vull? Una imatge, una taula, un dibuix, Llavors, per exemple, aquí, jo vull fer una taula. Una taula, ara veureu, si li dono, només és anar amb el ratolí, li dono 3x3, i tachant, ja tinc aquí un requadre, veieu? Això seria per una taula, però ara vull fer ara vull esborrar això, perquè vull fer una altra cosa. Què faig? Doncs mireu, hi ha diverses opcions. La més senzilla és anar aquí, aquest botó d'aquí. Veieu? Que hi ha cap endavant i cap endarrere. I donar-li aquí. I llavors torno a abans d'haver fet aquell quadre. Amb el que aquest quadre s'esborrarà, com si no l'hagués fet. I després hi ha un altre. Hi ha un altre que és subratllar tot el requadre. Provarem, primer millor perquè ho veieu, vaig cap enrere. Veieu? Ha desaparegut. Ara ja no hi és. Però si vull, per exemple, que m'he equivocat i vull recuperar-lo, li torno a donar a cap enrere. O sigui que no tingueu por perquè això no se'n va. Sempre que, si feu moltes coses més, però podeu anar cap endavant i cap endarrere i no es perd la informació del que heu fet. Doncs vinga, ara us explico l'altra forma. L'altra forma és subratllem amb el ratolí tot, només que ho poseu a sobre i li doneu clic al botó, sabeu que al ratolí hi ha el dret i l'esquerra, doncs jo em poso a sobre i li dono així cap endavant amb el botó esquerre, i li dono ara després al botó dret i em surt aquí diverses opcions. Retalla, còpia, enganxa. A mi que m'interessa ara és que desaparegui. I llavors li dono a suprimeix. Suprimeix. Vinga, tornem. Com que m'he equivocat, vinga, tornem enrere. Torna a ser-hi. Llavors, ara que la tinc aquí marcada, li dono un altre cop al botó dret del ratolí i em diu retalla, copia, enganxa. Doncs jo vull ara fer una còpia a sota d'això. Doncs faig còpia, em vaig una mica a sota i li dono un altre cop al ratolí dret, o sigui a la banda dret. I em surt un altre cop aquest requadre. I llavors li dono, o sigui aquest menú, a enganxa i tenim dos requadres. Veieu? Doncs vinga, ara que us he explicat això, anem cap enrere. I ara el que vull fer és insereix un altre cop una imatge des del meu ordinador, de les que tinc guardades. Vaig a insereix,
vaig a imatge i diu aquí, veieu que sempre que em poso el ratolí només no faig clic ni res, només, veieu? Jo puc moure cap a dalt, cap a baix, a veure que m'ha anat ara, insereix imatge, vale? Només posar-lo sense pressió ni res, només moure'l, vale? I diu aquí, penja des de l'ordinador, vale? O puc anar al Drive o on vulgui. Jo vaig a buscar a l'ordinador. Vinga. Llavors, se'm mou al meu ordinador. Aquí jo tinc documents, tinc fotos, vale? I vaig aquí. Mira, per exemple, amb la carpeta d'esgrau. Veieu? Bueno, ja tinc aquí classificats, no? Doncs vaig a, per exemple, a de les imatges de Sant Jordi. Vinga, aquí tinc diverses. I vull escollir, doncs, aquesta mateixa, vinga. Vale? I ara, veieu què ha passat? La tinc aquí. Vale? Que em sembla que és molt gran? Doncs vinga, què podem fer? Puc retallar-la, o sigui, puc fer-la, no retallar-la, sinó fer-la més petita. Per fer això, pressiono sobre la imatge amb el ratolí a l'esquerra. Li dono un copet a l'esquerra, o sigui, un toc, vale? I veieu ara que surten aquestes ratlletes aquí, veieu? Que són com, bueno, blaves, vale? Em marca. Amb això jo puc fer més gran o més petit. Si li dono aquí, veieu, mireu on tinc el ratolí. Em fa una fleixeta i puc fer més petit. Se'n va aprimant. Però, des d'aquí, des dels... Veieu aquí? Jo puc reduir i em queda molt més petitona, com veieu. Continuo fins que quedi com jo vull. Ara, des d'aquí, un altre cop, i la faig encara més petita. Veieu? Ja tinc aquí una imatge com jo volia de gran. Vale? Bueno, sé que és massa informació de cop, però bueno. Ara, bueno, sabeu que podeu fer un test, posar una foto, el que voleu, vale? Llavors, ara el que vull fer és guardar això al meu ordinador, perquè una cosa és el Drive el podeu fer o sigui, sempre des de qualsevol ordinador, vosaltres us fiqueu al vostre compte, al compte de Gmail que tingueu, i teniu aquest Drive, vale? Sempre, i pot ser des de qualsevol ordinador. Però una altra cosa és el que teniu guardat en un ordinador concret, al vostre de casa. Si aneu a un altre lloc, no el tindreu, aquest document, vale? Que està guardat, o aquestes fotos que les teniu guardades al vostre ordinador. Vale. Però bueno, ara a mi m'interessa guardar-ho al meu ordinador perquè des d'allí jo puc imprimir, puc fer còpies, bueno, el que sigui. Vale? Llavors, què faig? Anem al menú, observem, i anem a on posa fitxer. A la primera, veieu que hi ha dos menús, de dalt i de baix. Doncs anem primer, o sigui, aquí, aquest que posa fitxer, i li donem. Vale? I aquí em diu, a veure, què vull fer? Comparteix. Nou? Fes una còpia. Per descarregar-m'ho a l'ordinador he d'anar a baixa. I quan li dono, quan poso el ratolí sense donar-li ni res, poso a sobre, aquí em surt una altra finestreta que em diu em pregunta, vale, te'ls vols descarregar, però en quin format? Això dels formats és molt important també, vale? Per què? Perquè hi ha formats que depèn d'on es vegin o tu comparteixes amb uns altres, es poden desconfigurar. I, per exemple, si tu has posat una foto a un lloc, pot anar a un altre, és una miqueta... Llavors, perquè sempre... Perdó. Ja se m'ha anat, veus? Però no passa res, perquè jo vinc, li dono, si li dono un clic, ja estic aquí, vale? Perquè sempre quedi igual, exacte, com el tinc fet, el format és el PDF, que segur que l'heu escoltat moltes vegades. Vale? Hi ha el Word, jo puc guardar un Word, però en aquest cas, com que jo tampoc no tinc Word a l'ordinador,
doncs m'interessa més un altre format. Vale? Jo sempre els guardo en PDF. Per què? Perquè en PDF m'assegura que no es desconfigura la imatge i estarà la lletra on jo l'he posada, la imatge i tot. Vale. Llavors li dic, vinga, vull PDF, vale. I ara veureu que aquí sota ara s'està descarregant, veieu? I aquí em surt el document. Hem d'esperar fins que digui que ja està descarregat. Vale? Doncs, bueno, no li he posat títol al document. Anem cap enrere, hauríem d'haver posat títol, vale? Per saber quina cosa és. Però, bueno, en aquest cas, el que faré serà, tornem enrere, tornem a descarregar, i així ho fem un altre cop, vale? Aquest el tanco, vale? I primer de tot, veus, és que de vegades se m'obliden els passos, millor posar-li sempre el títol. Aquí li poso un títol, vale? Li dono aquí, on posa sense títol, vale? I em surt hola, perquè és el que surt perquè és el primer que hi ha aquí, però li podia posar una altra cosa, vale? Per exemple, esborro això i poso Sant Jordi. Sant Jordi, vale? I li dono a l'Enter, Sant Jordi. Ara aquest document es dirà Sant Jordi, vale? Doncs vinga, com es feia? A veure si us en recordeu. Fitxer, li dono un clic amb el ratolí al botó a esquerra, vale? Pressiono i se m'obre aquesta finestra. I el que m'interessa és baixar. Baixar, li dono un altre cop amb el ratolí al botó esquerre i me'n vaig a document PDF. Li dono, vale? I ara sí que es descarregarà, ja veureu aquí, amb el nom. Espera que no es veu bé. Aquí tenim. Vale? I posa Sant Jordi. No sé si es veu prou bé. Ara, Sant Jordi. Vale? Vale. Un truquet per saber on s'ha descarregat aquest document. Per ara mirar dintre del meu ordinador, del meu ordinador i saber on es queda aquest document. Si li dono aquesta fletxeta, veieu que hi ha aquí una fletxeta, abans de fer res, abans de treure-ho, em surt. Puc obrir-ho i mirar com ha quedat. Puc aquí on posa mostra en carpeta, vale? Si li dono aquí, se me'n va on s'ha descarregat, justament, vale? On el tinc, que és aquí dalt, si veieu, este equipo, disco local, usuario, vale? S'ha descarregat aquí. I jo no volia que se descarregués aquí. Llavors, el que faig és, li dono al ratolí al dret, vale? Un clic. Perdó, és que això, per mantenir-ho, em costa, A veure si ho aconsegueixo. El botó, he donat al botó dret i se m'ha obert aquesta finestra, vale, que diu obrir, compartir, abrir con, vale? Doncs no, jo el que vull és posar-ho en un altre lloc, vale? De l'ordinador, per tenir-ho a mà. Llavors, què faig? Li dono amb el ratolí al botó esquerre, al botó esquerre, un clic, vale? I acortar. I ara me'n vaig a l'escriptori, que és on vull que estigui, i li dono a l'escriptori. Vale? I se m'obre la finestreta aquesta. I llavors li dono al ratolí al botó dret, un clic, i em diu, em dona les opcions, jo he de buscar la de pegar. Pegar. I ja tinc aquí
al meu document de Sant Jordi. D'acord? Veieu? Tinc aquí. Si ara mateix jo li dono, se m'obrirà, ja veureu, tal qual, veieu? Jo l'he descarregat amb la imatge i amb la. Vale. Ara no vull això. El que vull fer és enviar-li aquest document a algú. Vale? Doncs què faig? Veureu. Per exemple, jo vull compartir aquest document, vale? amb un amic o per Gmail i no sé com fer-ho. Jo vull enviar-li per felicitar-li al Sant Jordi o el que sigui. Vale? Llavors, jo hem de saber molt bé on està. Està ara mateix a l'escriptori. Vale? De manera que si jo tanco totes les finestres, vale? Ara tanco aquesta, tancar, no les tanco, li dono aquí almenys i desapareixen. Vale? Veieu? Aquest és l'escriptori, és això, o sigui, la pantalla principal, vale? On jo tinc les meves coses, totes, les botons, les opcions, vale? I veig que aquest document s'ha descarregat aquí, o sigui, està aquí, veieu? Sant Jordi. Vale? Jo puc fer, jo ara vull anar al Gmail, o sigui, compartir-ho des del Gmail. Llavors, fem. Vaig al Google un altre cop, vale? I a la finestreta aquella que hem fet servir abans, perdó, això no és, o sigui, anem a... Obrim el Google un altre cop, vale? Veieu? Us en recordeu? I anem un altre cop aquí, aquesta finestreta. I donem i busquem el Gmail. El tinc aquí. Vale? Vale, que se m'ha tallat. Veieu? Bueno, ja tenim aquí el Gmail, vale? I vale, el que volem fer ara és compartir amb algú el document que hem creat, vale? Llavors, el tenim guardat, sabem on el tenim guardat, que està a l'escriptori. I per enviar un correu qualsevol amb algú li hem de donar primer aquí, on hi ha aquest mes, no? I posa redacta, li donem i se'ns obre una finestreta aquí, a una banda de l'ordinador, a la que posa el nostre correu electrònic a dalt, on posa per a, hem de posar el destinatari. A qui li volem enviar el correu? En aquest cas jo poso, per exemple, la meva filla, Noelia, ja em surt aquí, vale? O l'escric tot, o, bueno, si ja tinc, perquè jo com que li he enviat més, doncs ja em surt per defecte, vale? Li dono aquí. I veieu? Aquí ja posa el destinatari, vale? Aquí amb l'assumpte puc posar, per exemple, Sant Jordi, vale? El motiu per què envio aquest correu, Sant Jordi, per exemple, vale? I ja em vaig... Veieu que ja, o sigui, sempre respectant les línies. Aquí, per exemple, es podria posar qualsevol text, no? I ara poso però bueno, vosaltres poseu el que voleu, hola, t'envio això, o no, vale? I llavors ja ens hem d'anar aquí a sota, com veieu, em posa... Aquest simbolet és per ajuntar documents, vale? Poden ajuntar... Vale, bueno, que se m'ha apagat el vídeo. Torno a estar aquí. Vale. Doncs mireu, dèiem que aquí sota, vale, aquest simbolet, vale, és per ajuntar documents. Ajuntar vol dir que tu vas a buscar dintre del teu ordinador i l'agafes, fas servir per enviar-lo a una persona o tu li poses, no, amb aquest correu, li envies. Vale. Doncs vinga. Aquí li donem el simbolet, dos copets amb el botó esquerre, vale? I, bueno, un copet o dos. I aquí ja com veieu, a l'altra banda de l'ordinador, m'ha enviat, se m'ha obert la finestra de l'escriptori, vale? De l'escriptori, en aquest cas,
que és on tenia aquest document. O sigui que ja no cal buscar perquè segur que està aquí. Aquí, com veieu, tinc altres PDFs, però per això jo sempre intento guardar-los, si no me n'oblido, amb el nom, perquè ja així sé com identificar-los, perquè el format és el mateix, com veieu, PDF, vale? Llavors busco el de Sant Jordi, vale? Aquest no és... A veure si el veig ara. El tinc aquí, Sant Jordi, vale? És aquest. Llavors, què fem? Li donem 2 copets amb el botó esquerre, vale? I ja veieu que es queda aquí. Això, quan surt aquí, veieu que està en blau i surt la capacitat que té i tot això. Vale? Sant Jordi, tinc aquí el document baixat i ara només em queda, com que ja havia posat l'assumpte i tot, d'enviar-ho. Vale? I dono enviar i ja se l'envia correctament a la persona. Vale? Em diu... vol acceptar César. Bueno, ara no vull enviar-li a la meva filla, vale? Perquè no és el cas, però vosaltres li doneu enviar i ja veureu que s'envia i ja està. Doncs fins aquí per avui i un altre dia us explicaré moltes coses més perquè això porta molt de temps i requereix de molta explicació. Un petonet molt fort. Macos. Mua.